Benvingudes i benvinguts a un nou vídeo de The Beer Cat. Este cap de setmana estem ací, a la Seu d'Urgell, on es celebra la 6ª edició del Festival del Joc del Pirineu. M'acompanyeu a conèixer els diferents espais per veure què s'està liant? Ens trobem en l'espai Ermengol i s'hem creuat així en Marc Travé, de l'organització del festival, codirector del festival d'esta 6ª i renovada edició. Sí, ha sigut una edició en la que, aprofitant tota la feina que hi havia hagut prèviament del Festival de Joc del Pirineu, tant del Xavi Socias com de l'organització de la part de l'Ajuntament, doncs vam decidir que postpandèmia, si ho fèiem, l'havíem de fer grossa. I quin futur espera este festival? Quina visió teniu? L'objectiu tant de l'Ajuntament com de la direcció és conquerir la Seu. Però la Seu té molts petits racons com criptes, cellers medievals, claustres modern i romànic. Llavors, la idea és anar agafant tots aquests espais a banda d'anar agafant nous carrers, i l'objectiu final és que tots els carrers de la Seu es converteixin en una zona de joc. Mireu quina sort, s'hem creuat així en Imma Marín, que han nomenat Amiga del Joc, que va fer la xerrada inaugural d'esta 6ª edició, l'Ànima del Joc. Conta'ns, Imma, com et sents per rebre este reconeixement? Pues la veritat és que molt emocionada, ahir ho vaig dir i és veritat, no? Perquè són coses que no t'esperes, no? I que haig de dir, anar-hi la amarga un dulce, no? I això de rebre un premi de reconeixement a una trajectòria personal i professional en favor del joc m'omple d'emoció i d'orgull i d'agraïment. Ens trobem així a Sant Domènec, un dels espais d'aquest festival, i m'he creuat així a Dorca. Com està anant este festival? Conta'ns un poquet quines coses podem trobar així. La gràcia d'aquest festival és que aquí a la Seu està intentant fer una mica com Angolem amb el còmic, o sigui, tens jocs per tot arreu. Aleshores, hi ha molt de cura que els nens petits puguin jugar, que les famílies puguin aprendre, però també hi ha tornejos, hi ha torneig de Carcassonne, hi ha torneig de Catan. Hi ha moltíssim rol també, que està molt bé, i jo estic encantat d'aquesta experiència. És el 6è cop que ho fan i està molt bé. Estem així amb Roberto Alhambra, autor de Caucho i Cromo, autor de rol, que està fent un tast, unes xicotetes partides. I aleshores els cecines estos, quan estaran disponibles per a tothom? Tens idea? Eso hay que preguntarle a Vane, que es la persona que sabe de esto. Estamos intentando, lo prometemos, que sea antes del verano, el primero. Doncs aprofiteu aquestes ocasions per a poder provar-los, i què millor que en l'autor. Un luxe, tot un luxe. Bueno, a veces que el autor tampoco tiene por qué dirigir bien, eso tampoco... Pero bueno, no et lleves mèrit, segur que estan anant bé. La gente le está encantando, lo que hemos probado ha sido un éxito, la verdad. O sea, muy bien, yo súper contento. Doncs estem així en David, que acaba de replegar el premi a millor joc de familiar o adult per a Red Cathedral. Anem fent camí, anem fent via amb aquest joc i està molt bé rebre un premi casa, rebre la casa nostra, i pel fet de ser editat en català ens fa il·lusió, i evidentment el fet de poder reivindicar una vegada més que el joc és cultura, que els autors són l'arrel de tota aquesta cosa que fem entre tots, que hi ha il·lustradors al darrere, maquetadors, editors i tota una gent que creen un món cultural, un element cultural de primer ordre, i bé, i avui ens han reconegut amb aquest Mipel tan bonic. I també comentava el jurat que cada vegada els hi posem més difícil perquè s'editen més jocs en català, i ahir el treball de les editorials i de The Beer, que me doneu cada vegada més feina, s'ha d'agrair i s'està treballant per això. És un moment de reivindicar i agrair també als jugadors que ho demanen i que el fan possible. Sisplau, jugueu en català. Doncs crec que en este missatge final ja s'acomiadem del vídeo. Fins al pròxim. Moltíssimes gràcies. Fins aviat.